Eren tres punts molt importants, sabíem que començar bé ens donaria doncs, un plus que ara mateix necessitàvem i ha costat, hem patit, però ja sabem que això va així, hi ha dies que pateixes i hi ha dies que ho has de treure així i els tres punts s'han quedat aquí, molt content pels jugadors, per l'afició i per tot el club. Sí, al final jo crec que tots han entès el que havia de fer avui, crec que havíem de córrer molt sense pilota, havíem de mantenir l'equip molt junt, perquè si no ells troben, després de la segona jugada, troben espais, i crec que tots ho han fet molt bé. Sí, Canario i Armando han fet un gran partit, i molt contents per ells o per tots, crec que ho han entès molt bé, i ens han posat el mono de treball, i han fet el que havíem de fer. Sí, sense marge d'error, o amb poc marge d'error, i com sis finals és un format de sis partits, que ara en queden cinc, i que són molt diferents que una lliga regular, no? Però bueno, és una al·licient més, és un altre format que té el seu interès i el que hem de fer és sumar punts i intentar no fallar, no tenir errors i intentar encertar. Crec que avui ho hem fet bé. Sí, buenas. Sí, muy contento. Al final uno siempre quiere aportar desde donde sea y bueno, vale para tres puntos que son muy importantes para ponernos ahí arriba. Sabemos que nos estamos jugando mucho, el club se juega mucho, la afición siempre está ahí apoyándonos y bueno, nosotros tenemos que trabajar muy duro para estar ahí arriba. Y sabemos que este club siempre aspira a lo máximo. Lamentablemente este año no hemos estado a la altura y es una pena porque sabemos que bueno, teníamos muchas ganas de cumplir el sueño que hemos tenido tan cerca, pero bueno, la temporada se ha dado así, ahora nuestro objetivo es entrar en la Pro, que como te he dicho es lo mínimo que aspira a este club.